Vull posar en valor algunes de les conclusions de l'informe. La fortalesa del nostre teixit econòmic i del múscul dels nostres sectors productius. Tenim un sector serveis excel·lent, però ha crescut també, i això és una fortuna, el pes del sector de la indústria. Ahí està també l'aposta que ha fet la ciutat per el creixement del sòl industrial, que era un repte pendent que comencem a abordar. Ahí està la tramitació de la figura de la PIA per a una de les nostres empreses de la comarca, però també el desenvolupament estratègic de Sancho Llop, que puc confirmar que avui ya tenemos el 50% de ejecución. La principal conclusión es muchas empresas muy grandes y muchas empresas muy pequeñas. Mucho crecimiento también en los últimos años en sectores de alimentación que pesan mucho y mucha industria y mucha distribución, que al final es el peso más importante de lo que es la comarca. Hay grandes plataformas para tener esa competitividad que sí que se demuestra con el crecimiento del valor añadido. El valor añadido en esa última década había crecido un 135%. I ara sí que el dato mata el relato. Per fi tenim un estudi econòmic que fa una radiografia molt detallada de lo que és l'economia de la comarca de la Safor. En definitiva, aliances des de l'administració, que me pareix el més important. Ser aliats de les inversions, ser favorables a les empreses, ser favorables a que les empreses puguen prosperar en condicions de seguretat jurídica i amb les majors facilitats possibles.